tots els assistents des de la plataforma de saber els trams de Cunit. Els que no ho sabeu, aquesta plataforma va començar amb un grup petit de veïns de la Figuerosa que, com ja el projecte va fer una planta, com en principi diu, amb un prestatge en els plans de Cunit, però s'ha començat amb la planta de compostatge, en principi, seria, acabaria com a fins a una de concert amb una abocador de merda de Barcelona, que és un carrer que per la nit els carrers plens de residus de Barcelona, i sobretot aquesta pinta d'una zona protegida, una zona protegida de l'ocell. Llavors, el que volem és que aquí, amb aquest carrer, amb aquestes terres de Ponella, si no han sigut terres de Barcelona, o si el que tenim en valor, ens ho facin malbé. I la que diu que apostem és per tindre com diem per un plural viu, on la gent jove pugui vindre, no pugui vindre aquí, que tinguin els seus fills aquí, que la gent jove no vingui millor, o nous, o que tenen la família, que tot és el cap. Però que els hi oferim, els hi oferim alguna cosa, que els hi oferim alguna cosa. I després d'això, aquest setembre es va fer la Fira de les Verdes, de la Fira de la i només es fa una cosa petita, que la fa un sol petit territori i el fer un dia de les Verdes, doncs no, per què no mirem què passa a Catalunya? I va vindre moltes voluntats d'arreu, cada una amb una problemàtica diferent, es va fer el que ens cap, com sempre tot amb un pla festiu, i no amb un pla de tot. A veure, i buscar opcions per a què podem fer. A veure d'això, ja he dit, doncs, té molt un mapa de les Verdes de Catalunya. En principi, aquí tenim doncs, més de 60, cada una amb una problemàtica diferent. Poden ser des dels polis, poden ser des de les incineradores, pot ser a les nuclears, o sigui, hi ha de tots els colors i tots els gustos. I avui doncs, ho volem presentar perquè jo particularment no pensava que hagués d'anar. Però, i segur que ens hem deixat moltes. I ara, al fons, us faré una presentació de com podeu actuar amb aquest mapa. Hola, bon moment. Bé, doncs això, o sigui, davant de fer una mena de plafon i una plataforma on es podria veure el segon embate, es va fer un carrer d'estiu quina és la mena que deu fer i amb el CSN anava explicant una mica els conflictes els que tenien coneixença o de què estaven afectats. I a partir d'aquest moment vam elevar aquest mapa que tenen més de 60 conflictes. Aquí no es veu molt bé, tenim categories diferents, el que passa és el vermell i el taronja no surt. Llavors d'aquest mapa, on teníeu entre altres llocs els flyers, què passa? Agents? Més que d'acord? No, més que d'acord. Llavors, si voleu, entro i us explico una mica com funciona la cosa. En total, és això, on veieu que diu la línia, tenim 5 categories, present d'aquí, baixo, entro aquí amb una, i no ho faig. I abans aquí, si veieu, es tracta d'un conflicte que són prospeccions marines i hidrocarburs, o sigui, al Gaf i altres zones, després del del fracàs allò del fracking, o sigui que s'ha inventat una altra cosa que consisteix en fer mitjans canons, fer unes canonades, o sigui, explorar els fons marins mitjançant aquestes canonades, aquestes zones acústiques, per veure si poden trobar uns jaciments de gas o de petroli. I llavors, l'estructura sempre va mateixa. Hi ha el nombre de conflicte, les seves coordenades, el nom, si hi ha una breu descripció,
I llavors tenim una part que diu la gent afectada, llavors podeu entrar. I llavors explica una mica quina és la problemàtica de l'assumpte. Continua explicant, no? O sigui, el mapa, o sigui, se centra en les bombolles, no ho heu vist, o sigui, el flyer ho veieu, no? Hi ha un link, a la pàgina del curs de Catalunya també hi ha un link on es pot entrar, i a més, hi ha una possibilitat de afegir nous conflictes. Llavors, ho heu estat organitzat, o sigui, entreu al Vestor Club de Catalunya. Una mica generalitzant, o sigui, allò que hem vist, o sigui, amb un acte, sí que hi havia bastant de gent, ens van sortir els 60 conflictes, i alguns, tant veus, com presenta allò que tenim, no, el que passa a Barcelona, contaminació de la conciència, que produeix 3.500 morts en l'adults cada any. Aquestes formes tan brutals de búsqueda de rendiment amb molts nivells majors i tot a l'ús. Un altre problema molt greu són els apocadors incineradors a nivell de l'àrea metropolitana de Barcelona, però també a tot el lloc que hi va a Barcelona. Com aquí a Sonera, per exemple, un defensa del que hi ha. I un problema que ens toca aquí és la qüestió dels polins i de la ramaderia industrial. Per una part, es diu també molt clarament, o sigui, passa, es veu com hi ha una franja que són els conflictes assenyalats amb Catalunya, i clar, està bé, o sigui, és més el 90% del territori català, o sigui, ja no hi ha, no hi ha aigua, bé, les fonts estan contaminades. El 50% de tota aquesta producció va a l'exportació, i també el 5% de la producció catalana de la ramaderia industrial és un sistema integral, és una integració vertical, o sigui, això vol dir que els mateixos pagesos no són com uns assalariats que treballen de vostres parts pescants o parts company a Arizona i tal. I llavors els pagesos posen les instal·lacions i donen molts els poquets petits, els tiren i després els donen als indicadors que els matins on s'ha de fer. L'única cosa que han de fer els pagesos és fer-se de la mena. O sigui que aquesta és la seva responsabilitat. Això que hi ha un problema molt greu perquè tot aquest sistema industrialitzat ha creat una sobreproducció que és una baixa del preu. I llavors la sortida que estan proposant és fer apocador o algunes plantes de compostatge i les han preparat. I clar, això sempre és el cert, perquè el que hem vist això no funciona. Perquè no se'ls fa compte fer el cinc com de dia dels polins en un bon compost. O sigui, es necessita més material, no s'acaba. I l'altre, simplement hi ha massa merda, ja no se sap quantificar perquè està molt concentrada. Una mica el mapa explica això. Deixo-ho aquí, si no t'ha deixat, expliqueu més. Bueno, en principi no cada massa presentacions perquè són superconeguts, però tenim els Josep Pobres que ens parla m'imagino sobre la salut, que ja coneixeu que és un activista de la Revolució,
que està molt d'estrangèrics, que ens està parlant moltes vegades de recuperar les plantes per recuperar per curar malalties, que no cal que estar productes químics. I bé, doncs, com diré, res més perquè el coneixeu. El Perfera és un pagès també activista, superconegut, que està parlant per la agricultura ecològica, per no sé si això és sí, però com hi ha de combinar una mica el que es feia abans i què passa amb l'agricultura d'ara, on veiem amb aquest tipus d'agricultura que hi ha actualment? Que tenim un temps efectiu de continuar o això el que fa és deixar terres ermes? O diu que la gent segur que no hi hagi gent que continua fent treball en aquests països? I com no podria faltar, necessitem un govern per arribar a això. Són imprescindibles tots. Uns són els indicadors, però després, quan ells han de parlar amb el tan impersonal com és de les administracions, els han de parlar el seu idioma. Perquè si passa molt bona voluntat a dir el que t'està passant, s'ho passa molt bé. Però ens necessitem algú que parli el seu llenguatge i que... però és més difícil, eh? O sigui que tot, sempre fa falta tot, o sigui, ningú és, tothom és imprescindible. Des del que porta els cartells, des del que fa publicitat, des del que parla molt del costat, o sigui, tots són necessaris perquè les coses canvien. I aquí doncs, tenim tres personatges, curiosament, que fan difusió de tot això i aquest... i amb aquests llavines aguats, que sense que es passen diverses coses dintre del medi natural, o sigui que s'ha d'agrair. I bé, doncs us passo la paraula, doncs bé, comencem per tu, que estàs el primer. Sí, bona nit, quan jo m'han dit per mi de la ciutat d'aquesta, és que com és, no és el meu, o sigui, és el meu, no? Perquè realment aquest model que hem creat de societat tan competitiva i amb tant creixement en tot, a nivell econòmic, a nivell de ports, a nivell de forestes, a nivell dels humans, ara fa molts anys era així, jo ja som cert, dius, tanta economia necessitem, tants pocs més necessitem, en aquests anys que hem passat de 5 o 6 milions, 7 milions, però si bé que hi ha hagut de ports a Catalunya i de forestes, és a dir, és 10, 15 o 8 vegades superior al creixement humà. Tant, necessitem tant. A veure, si aquesta cria que ens presta és molt greu, dius, bueno, tot és economia i com que agarra el món, no? Però, realment, aquestes bèsties, quan mengen, pixen i caguen, no? I, per tant, això s'ha de resoldre. I s'ha de resoldre molt malament, perquè si s'hagués pogut fer una bona gestió, desbarriar tota la merda, tot el territori, segurament que no faria falta ni un quilo de dol, de fertilitat, de roig, de sol, de baia, perquè almenys el que té la terra orgànica n'hi hauria prou. Però com que això no passa, ja estem tonelades i tonelades de tocs químics i obrint-nos per un tubo i abocats a vegades i creus d'una forma en excés perquè la gent no té prou de terra, doncs la gent té prou de terra i no han d'abocar d'una forma desmesurada. I clar, sobre amb aquests acuïtres, el que no es pot veure, la gent que ja podia veure, ja no es vol, ara ja no, va haver un moment que els ancians fregats amb l'aigua del pou ja hi donava una gran desorbitada i el tapé totes les malalties del món. És a dir, estan tan prendes, tan excés de nitrogen, i clar, veiem que els tancs de l'or no baixaven, perquè hi ha un medidor de conductivitat automàtic que diu que si hi ha prou de conductivitat de l'aigua, si hi ha prou de l'or, no cal que n'agafi els tancs, que raro, portem un mes i que els tancs no baixin de dalt, no? Doncs de sobte aquest pou, l'excés que s'ha fet, va pujar de nitrats d'una forma desorbitant i els ancians tenien excés de nitrats i se'ls feien molt més ancians. S'espigaven més aviat, se'n podrien molt més aviat, clar, quan van donar compte, doncs van deixar de carregar de nit el pou, ja feia temps que no ho feien, per por, per aquestes pors, però diguem quin extrem s'arriba, no? I amb aquesta experiència, ja fa molts anys, em recordo que l'Unió de Regions, quan pensaven més hectàrees de regals que van segar regalides, perquè suport,
respectuosos, diem, no hi ha aigua, com que no hi ha aigua? Jo recordo que els anys que hi havia tanta festa porcina africana, que quan tenien un arredro de sang que es va colar els porcs que s'havien d'explicar obligatòriament, a 3 o 4 gatos ja sortia l'aigua. Tot el projecte normalment és, i tota la mulera, és a 3 o 4 gatos és un llac d'aigua. Perquè no ho diuen aquests aigua que van contaminats per tornar a regar un altre pal sobre els tallis on els fruiters. Perquè el fruiter sense equilibri, perquè si tenen prou el blat i l'aigua al panís i la pals no, que com més hi pots, més creix. Són màquines d'aquestes dues plantes de desintoxicar els fruiters que no veig. Quan plantejàvem que l'Urgell regués de les aigües que aquí ni mai no aigua tocarà l'Urgell i que tota l'aigua ja no tingui una bona part si hi hagués per regar les garrigues, anem a fotre sobre i es van dir de tot, no? És a dir, com podem descontaminar les aigües subterrànies? Bé, reaprofitar-les i traiem tots els adobs que van ser retirats, tots poden ser retirats, no? Per això no s'ha acceptat. Tothom pot regar l'aigua negra, tothom la pot embrutar, tothom la pot riu l'any i bé, ni ser riu l'aigua que ja és invidible, no? Perquè tot al final cap les correnties per cap als acuents i cap al mar, no? Bé, doncs aquesta bestiesa fa anys que dubte, no? Però és que ara s'està accentuant, no? I això és impossible que continuï. Jo recordo que hi ha hagut aquí a Vilagrassa, que és una iniciativa de Vilassana, d'uns purins, de biogàs, xinos, per les cafetes rurals ja ho fan, per la seva pròpia feina, ja fan energia per una bombilleta, no? Això ho comen un rei en temps enrere. Doncs aquestes granges, aquestes plantes de transformació d'un purí, amb un purí totalment compostat i a més a més fer-ho, s'ha d'estimular. No, ara demanen caritat, per exemple, que per Jusce, per Terras, pugui seguir demanant gas natural, que pugui transformar purins, assecar purins. A més, però tampoc si tenim energia de purí, què fem de cremar gas natural, no? S'ha fotut tantes bestieses, s'ha subvencionat tantes animalades, que si s'hagués subvencionat el govern, tindria dia on hi diu. Almenys de transformació de la merda cap a transformar-la en merda des de col·legi. Com que això no s'ha fet, no tenim un problema. I és normal que els companys d'aquí diguin, ara és un abocador, una llosa d'una hectàrea de ciment, on s'hi abocaran les pilles de vent, on s'hi diu que s'hi comportaran, a l'aire lliure, amb la pèrdua del metà a Catau, que és el que més contamina, que en mostra, més que el PO2, 100 vegades més, a Santiago de Xile, amb les escombraries de Santiago de Xile, el 30% de la llum de Santiago de Xile surt del metà que generen les escombraries de Santiago de Xile. Però que allà ho està transformant això en una empresa catalana. Imagineu-vos, la tecnologia catalana no es pot aplicar aquí a Catalunya. Però els governants que puguin ara, pobres desgraciats, no us ha tingut ni aprofitar les grans empreses que tenim aquí per reconvertir la merda en riquesa, no? I ara ens trobem en aquest passeu. Jo considero que s'ha de pujar aquestes iniciatives perquè hi ha una altra línia. Perquè és la manera que t'agrada amb això de dir per què ho planteja la història? Si volia que la volia plantejar un passat de casa. No n'hi se dins tant de terra. Com és que tinc instal·lació de PMA, simplement que les feliç on s'ha de casa, no? Tinc un company a Os, 5.000 ports. Aquí a la mateixa granja, i té dos grans cúpules de gas de cap que fan uns morts, amb aquest gas, i està protegint l'electricitat nietes de PMA, no? No li cal dir estar aquest port en la regla. Clar, però això no és subvencionable. Subvencionar-ne tota la més fastigositat que heu fins ara. La alternativa seria molt més. Granges de vinilovac i de sòria. També hi ha un recolliment que s'ha estat posant. No? Amb una sola granja de vinilovac. I els comptes també és que tota la ciutat de sòria no consumirà l'aigua que consumirà de vinilovac. Però és que aquest vinilovac es consumirà tanta aigua com 4, i faran tanta merda com 4 milions i mig de qualitat de guants. On la ficarem amb tanta pilotonada que té porqueria, no? Però hem d'esperar també per afectar-la bé, no? És a dir, que les granges que s'estimulen des del Departament d'Agricultura i des de l'administració central són les grans granges, no? Matar el petit i transformar-la en salària d'aquestes monstres, mai companys, en zona, rebeixes, com ho veu dit, no? És un model que ha acabat. És que si no s'acaba una cosa, s'acaba l'altra. La moda del veganisme,
bé, mitjà cada dia de dos cap, està bé, poca prova està perdent vendes, perquè aquestes idees de mitjançar està, també s'ha d'interrompre, no? Ja no vull dir ser vegà, no mitjançar absolutament res de cap, perquè els vegans no van per no matar mals, perquè són sensibles a una vida d'una bèstia. Però diu, si en comptes de mitjançar cada dia carn, i és una vegada cada 15 dies, i fos de qualitat, fet aquí per aquí, un porc criat ecològic, un vider ecològic, canviaria les coses, no? Què vol dir això? Que tindria molt de més terra per fer més llibum, per fer més cereals urbans. Hi hauria de donar el món perquè realment avui en dia els porcs de Catalunya estan potent a la gana molta gent d'Àfrica on se cultiva blat a l'estranjari, o de Brasil, o d'Argentina, perquè no podem produir tanta producció a la gent de fora. No? Aquests cereals que ens haurien de menjar els humans d'aquí, que pateixen gana, venen a venir a porcs que aquí sobren, no? I deixen operar-les. Això és la majoria. Però clar, si això no són valents i ho plantegem o no tenen així de dir, senyors de la Generalitat, vau cagar. Tots els governs i ara, aquesta república catalana, si volem, han de continuar el mateix model que els faci poder, que els votin a mare. Perquè realment són els mateixos els documentaris, no? Perquè dius, jo vull la independència, però no aquesta independència ni molt ben prenent. Vull dir, independència, independent de les companys, independent de la caixa, independent de totes les màfies. Perquè si no, de què servirà aquesta independència? Resultarà que si donarem el poder amb aquests grans somnis, però per a Catalunya independent, llavors ja tindran, va regir de donar uns quants anys, que estem tan contents, i ho podran fotre per tot arreu. I per això, ara ja els estan definitivament les contradiccions. Què ells mateixos estan cometent, no? Governant com estan governant, ara i per tant. No? És a dir, que no ens fiem de vosaltres, per molt que sigueu més catalanets i més independentistes. No ens fiem perquè el model que també ha inspirat, que també ha comentat, és aquest model que creiem que ha de acabar. Hem de tornar a tenir un moment. Antes de venir aquí, m'he pogut veure quin ha sigut el creixement del producte interior brut, la vida bruta i Espanya, la vida bruta encara més. No? Des de l'any 2008 va créixer tres vegades. De 500 milions de producte interior brut, van passar millor 500 mil, a un millor 500 mil, tres vegades. És a dir, que en 8 anys van créixer quasi un 20% de mitjà. Però ens creu que això és sostenible. Però si aquesta riqueta que hem creat, tan bèstia, com és? Com és? Perquè és amb el que fem. Molts pisos bruts, carreteres que no s'utilitzen, grans fondos d'inversió que s'han trobat cap a altres llocs, el diner, la riquesa que hem creat entre tots els catalans, tots els espanyols i tots els humans d'aquests anys, tant de gent, s'ha comprat en quatre setmanes. I nosaltres que volem adorar a l'àrea de Girona, adorar a Girona, adorar a companys i adorar a Tarradellas, no, no, s'ha acabat aquest model. Aquest model només serà acumular riquesa que nosaltres siguem esclaus. Nosaltres ja som esclaus. Esclaus d'aquestes quatre poderoses empreses que hi ha aquí. No? Esclaus, que ja no tenen poder de decisió ni de quina cap faran. Tu m'he dit que m'anar que jo es pot fer la paella o no el que et sembrarà. No? Aquest model s'ha acabat, perquè això s'ha acabat de voluntat, s'ha acabat perquè no n'hi sabem encara, ni l'obrem bé. L'estudi de Xina, és a dir, el doctor Campbell, van veure que les societats de Xina, Japó i Àfrica, on no prenen llet, ve a casa, pràcticament, i no hi ha osteoporosis. Un procés que està necessari, no? Està necessari la llet perquè els crios pugen alts amb els ossos forts, els padrins han de fotre els templats de llet perquè si no els ossos se'ls trencaran, però resulta que no prenen llet, aquestes vaques que no mitjaran pràcticament. Perquè ja són aquestes societats estan més malaltes que les societats que no mengen carn, no mengen llet. Que mengen els xinos japonesos? Molta verdura i peix molt de verds cru. La soja, la soja prenen amb llet de soja. Diuen que és tòxica. La soja la germinen, perquè amb la germinació de les soges se destrueixen, o la fermenten, perquè la llet de soja és un antialiment. I nosaltres diuen Sant Colant, també, no? Com Sant Colant els iogurts, que no estan fermentats. Quan un iogurt fermenta és quan és millor, perquè el iogurt, com més fermentat, més artigirit aquella llet que et porta mal. Però, en canvi, els iogurts caducats s'han de retirar del mercat. I llavors, quan prenen iogurts caducats, i en canvi surt una miqueta de fong i d'un amunt, l'he traïdeu, però si hi ha una miqueta més àcid,
El que tenia més àcida, si s'ha de fer un dia, també ho hauria sigut menys aumentat. I si pogués ser una mestre que ja té el recte per sonar, ja no hauria d'esperar com a fill per un enginy que per uns gallets o fins estudiant de triar vaques ecològiques, un ingenier, eh? Per haver treballat crua, que era que abans comprava i volia matar-se i peques per fill de nata. S'ha ideat un sistema de vent per les mascotes, pels gats, perquè si els gats ho també tenen que fer per abrir, doncs no s'ha fet, hi ha res. Segons qui deia, doncs, si tenen que fer abrir, com ara és. Volen vent crua, com aquest del pit de la mare, no l'he passat pas un microhores per donar-li el bebé. I si la mare té una mercadeta, doncs, sí, està bé, però el bebé s'hi passarà ja, que demana, no? Però amb tot aquests temes, faran que ells la mateixa en casa actuant i amb més forts, amb més diners, amb més pollastres, a poc a poc se'ls va generar aquesta independència de que van dir, en comptes de 5.000 forts i faré 200, me'ls criaré amb la carne que tinc i us podré donar llibertat i si hi ha un port que no tindrà col·lecció molt bé, perquè aquí, Artesa de Lleida, de Segre, hi ha un mecanisme que els diré, diu Joan, segons el penseu, que té dos línies de granges. Una granja que alimenta una mica de veres puntades als porcs, només té cereals integrals. Això és una cosa, que quan tenim els porcs tenen determinats integrals, els humans són l'alimentació. Cereals integrals i res més. I clar, que us diuen que ja són tipus pisos, tipus de companys, perquè clar, s'ha de fer una carn barata, però el pobre ciutadà no pot pagar una carn en condicions, no? Diu, doncs, hauríeu de veure, i jo he dit, quan m'he portat dos plans de gats a la mateixa part del port, un port de gats, fica'ls a la planxa, no, fica'ls a la parrilla. I a veure què passa. La carn criada només en cereal, sense tot el temps maquinyades que els hi foten, era una carn que quasi se'n va a matre, no quasi no per dir res, se'n va a matre. L'altre s'acaba de repetir tot. Quan analitza el colesterol que porta aquesta carn, aquesta grasa, d'aquest porc criat d'aquesta manera, no té tant colesterol dolent, no té alguna cosa de bo. I si demà un jabugo, un gregui, que corta el camp i menja els rals i bellotes, fins als cardiòlegs quan tenen una genètica d'un impacte, diuen, pots fixar tranquil·lament jabugo i gregui perquè aquest porc té colesterol dolent bo. Imagineu el que passa quan nosaltres mengem carn criada malament. És una cosa que passa a nosaltres quan mengem malament, que criem colesterol, diabetes, hipertensió. Si no et menja bé, doncs poc a poc no anem estabilitzant i un porc també. En altres que menja carn, ha de ser poca i bona. I a la societat catalana ens convenç a l'equip que deixi l'esprit de la vida de portar porc a tot el món, és que la ràbia està avui capital i la gran voluntat que si no, res de menja porc, perquè bueno, els catalans poden vendre qualsevol cosa, doncs el que ens està clar és que convenç aquesta indústria que tenim, de producció, i transformació en alguna indústria de cantar. Perquè si no ho ha de, no té futur, senyor. Ja va passant el president, i tot el 2008 va fer així, que el 2008 ara, a 7 mans. És que tot és com de guia, està. Plans. Plans. I potser que creixin. M'explico l'història de casa. Fa uns anys, quan fins al 2008, 3 milions de mares d'ancià han cultivat la casa. 3 milions. Aquestes. Doncs bueno, és la crisi, cada 2 milions, un milió i mig, un milió i ara perdes, i cada any perdes. Hem arribat a 300.000, a un 10% que no hi ha, i ara m'estabilitza els tèrbols. I dic, com més fluctuessis, més hi perds en possibilitats. I si hi perds a un nivell real econòmic, que veus molt vostè, si hi perds per tota la merda ja deixa que l'àrea no s'hagi pot gestionar, perquè si s'arribés a pagar a un dia la contaminació que provoquem, si això hi és un valor, siguin totalment antirectables en les explotacions. Però el nostre potencial de rectable ha de deixar un 10% de la producció de cristians. I fem que dit aquestes coses de les altres, que puguem tenir nosaltres. Quan havíem d'anar a vendre en el cobert, que és com ara vindre el company o a Guissona, doncs dient, si vols treballar, ens hem de posar. I si no, que pots. Doncs ara no, senyors. El que vulguem atenciar amb la letra d'altre de cop. Si no, doncs fotin a vosaltres. Jo no vull treballar entre vosaltres. Perdem. Que tot el que hem anat fent, intentar tenir bé, però directament, no? I som una empresa de treballador, no és una cosa del món, però tenia un altre model de vida, de creixement i creixement. I aquests creixements no es poden fer condicionament. Hi ha un moment de reflexió. I gràcies a Déu que tenim aquesta crisi. I això, tu ara ja ho estic. Ah, però qui hem de patir gana aquí des de la societat que avui en dia? A la vegada de pocs que hi ha, a la vegada de pisos buits que hi ha,
jo penso que tothom hauria de tenir acabada i mitjana, perquè produïm per tres o quatre societats com a català. Però per això que estic aquí, no tant per criticar aquest poble ramader, perquè és un mes de tants que es troben en aquestes circumstàncies, que treuen aquest model encara, però per criticar el model, no es pot fer cap aquí. Per tant, no tenen més passos com a dir aquí, però que pugui fer, no pugui fer. El que no pugui fer, fi tot. Haurem d'anar augmentant aquesta quantitat de merda al territori o buscar solució. Per tant, no ens trobarem, eh? Els mangantes que sempre van parlar, si un o un altre, aquests estan bé, amb les coses al comptar. Perquè si hi ha de dalt que diuen, ei, tu ara no vols produir tant, no pot haver. Tenen pocs, estan terroritzats de fer canvis. Per tant, fa pocs canvis. Els governs tenen por a fer canvis. Sempre això és de por, no? Per tant, els canvis ho hem de fer nosaltres, jo vaig, eh? No consumir aquest tipus de carn, sempre. Ja baixarà la producció de merda de Catalunya, no es preocupa que baixarà. Eh? Ecològic. A Catalunya s'ha de ser ecològic, eh? Però on va l'ecològic de Catalunya? Alemanya, Suïssa i Àustria. Ara diuen, vos en dius, mamons, perquè deixem aquí la merda aquí, ells no volen la merda, ells volen l'ecològic. Llavors, doncs, això s'ha dit per mi, i dir, a mi, jo he dit, com a mi, treu un passet. Totes les residències, tots els hospitals, totes les escoles, obligatori ecològic. Com a mi, els malalts, els parents, mitjan ecològic. I els nens, com a mi, una mitjana del dia també. I això s'està fent, si es fiqués de moda, imagina el que passa aquí, no? Els objectius canvis i pot fer l'administració, però si ni aquests no tenen res a fer, ni aquests no tenen res a fer. Però haurem de fer l'altre com a societat, per tant, des del temps, eh? Les escoles que ho estudien volen un temps ecològic i volen que es pugui aquí, no amb un càtering de interès d'un jo o d'uns altres, no. Eh? Els hospitals, el mateix. Maria Solani, però bé, pues, per favor, que vol, només van tenir el sou com a metge i com a enfermeres, o també esteu per una sanitat millor. Si esteu per una sanitat millor, exigiu també que els menjadors, per una vegada per totes, se mitgi com Déu mani, perquè els malalts volen també ben vegana, i perquè hi ha gent vegetariana i vegana com va a l'hospital, és millor que els poden. Hi ha pitjor que els transports, per mi, no? Llavors, pues, Maria, Blanca, també, col·laborem amb això, potem-hi aquí ja i impressionem perquè això sigui aquí en positiu. No només reclamar dels metges, dels enfermers, volem bé els metges, volem bé els enfermers, volem mitjar millor, volem veure millor, volem estar més sants, perquè l'alimentació és què som, que mitgem, el que vestim, el que pensem, no? Però ara és una mica la pràctica. Ara potser som un palestra, un 1, 10, 100, no sé, per exemple, pensem així. Però això hi creixem, no? Per tant, no té futur aquesta agricultura, aquesta ramaderia. No té futur. Inclús Martor no ha canviat el roig del color per vendre la sang que tinguera, pel color verd, o més com ha canviat. No tenen por de que la societat cap aquí ja s'ha de fer aquests canvis d'imatge, ara, no? I Coca-Cola ha comprat l'empresa més gran de distribució de tecnològics catalans, perquè saben que estan perdent diners amb la merda de Coca-Cola que estan fent. I voldran jugar també a guanyar diners amb el que la societat està forçant. És una alimentació més ecològica i més vegana. Per tant, això està guanyat. No ho plas, està guanyat. No ho plas, però està guanyat. I les societats s'estan canviant i canviarem aquests moments. Vale? No hi ha canya. En canvi, sí que hi ha una agricultura molt intensiva. Les explotacions són molt petites, no arriben a una mitjana de 2 hectàrees i el clima permet sembrar estiu i hivern tot l'any. Ja abans de la guerra, recordo que expliquen que portaven doncs, trens amb vagons carregats de temps. Llavors, hi havia molts cavalls i moltes granges de vaques a dins de la ciutat. Les vaqueries no eren al camp, eren a dins de la ciutat. Mataró, amb 30.000 habitants, en tenia unes 25 o 30. No hi havia, no eren molt grans, no podien ser, hi havia espai.
Però això feia que, no, que hi hagués un dèficit importantíssim de matèria orgànica, i aquells anys eren els de les macropotentes, les patates primerenques, que s'havia d'anar a la terra, i per collir patates primerenques s'havia de posar molt de temps. Normalment era temps de cavall que s'importava de fora de la comarca. Després, quan va arribar la transició política, el primer ajuntament democràtic va plantejar, va proposar, ens va informar, és a dir, perquè la decisió, com sempre, ja la tenia presa, de fer una gran planta de que hi fessin cap totes les escombraries d'una ciutat que ja tenia 100.000 habitants, més els pobles del voltant, i tot i que en aquella època no es feia, tampoc es fa ben fet, però no es feia la política selectiva, ni se'n parlava, la brossa es barrejava tota, doncs allà triar-ho i amb la matèria orgànica fer compost. Nosaltres vam dir que la idea era bona, i que els pagesos que hi havia aleshores al Marès Galó podíem absorbir tota de sobres, no? Sempre i quan no es passessin amb el preu. Ja els vam dir que no volíem que ens la regalessin, perquè el temps veníem acostumats a pagar-lo. Per tant, aquest compost el faríem, que va, tot plegat, es va fer tot mal fet. Algú pot dir que hi havia massa experiència, però bueno, l'experiència s'adquireix, i ens deia una inversió impressionant de calés de pessetes d'aquest temps. Tot plegat, que com acaba la història, doncs cremant de tot. Una, reconvertint-ho en una incineradora i encara funciona. Sol dir, bueno, dioxines i tota la pesta, no? Contaminació, tota la que vulgueu i més. I què seguim fent els pagesos? Doncs important el temps de les comarques veïnes, sobretot el Vallès Occidental i l'Oriental, que sí que hi ha granges i que no saben què fer-ne dels temps perquè els hi sobra, i mira, tot el que els hi traiem, els hi va haver l'hora de justificar les hectàrees que necessiten. Això tot això es justifica el mateix, no vol dir que sigui real. En el cas nostre sí que és real perquè els hi comprem el temps i per tant el gastem. I per tant, si siguem un paper, és real. Però vaja, jo diria que el conjunt de l'agricultura, sobretot la del sequer, l'agricultura de sequer, cereals, lleguminós, etcètera, de Catalunya, és deficitària en matèria orgànica. I no és el mateix gastar en matèria orgànica, com deia Josep, que gastar en els químics. No és el mateix, i l'efecte no és el mateix. Un any de sequera rigorosa, un cereal, per exemple, que en comptes de dos químics s'hi hagi posat matèria orgànica en quantitat, aquest cereal resisteix perfectament la sequera. No? La textura del terreny varia, el conreu pot ser ecològic, perquè no s'utilitzen dos químics, etc. No? Però, esclar, què és el que ha passat aquests darrers 40 anys? Que el sistema d'integració, en què era d'integració, ja n'hi havia abans de la guerra. El pare m'explicava, era de la Llorquina, que els pagesos pobres, més que pobres, no podien comprar vedells per engreixar i venia un tractant de bestiar i et posava els vedells. Se deia posar el bestiar. I què feia? Tu no l'havies de pagar, l'havies d'alimentar, l'havies de cuidar, l'havies d'engreixar i llavors cobraves un tant per cap. Per cap engreixat. I és el que es fa ara. És el que es fa ara, amb la diferència que, a més, ara l'integrador t'hi posa el pinso, no? Perquè abans de la guerra era sense pinso, era amb menjars pel que podien recollir pels marges de l'explotació i pel bosc també, i ara no. D'aquest primitiu model petit de petita integració s'ha passat a l'era del pinso, a la gran integració, del cicle de cara, perquè és la fàbrica de pinso, la propietat, els propietaris del bestiar, que t'hi posen el pinso, el pagès que figura legalment com a autònom, quan realment d'autònom no en té res, perquè si treuen els vedells o els garrins, doncs quedes amb la granja, la hipoteca de la granja i el pacte de la fam. No? Per tant, és un moviment que no existeix en cap més del món, és un moviment que hauria de genuïnament català, de la gran integració, no d'aquella d'abans de la guerra, petita, no,
de rendes. Hi ha aquests quatre integradors i algun més no tan gran. Aquests quatre són autèntiques multinacionals i són els que decideixen què es fa o deixa de fer en el sector ramaders. Interessa produir bestiar a baix preu i la integració ho fa possible, perquè l'integrat és un assalariat sense salari, sense sou, que s'ha de pagar la seva pròpia seguretat social, que ha d'amortitzar, pagar les amortitzacions de la granja, tot i totes les inversions, i a més, ja s'ha dit, desfer-se del cent dels polits de la merda, en definitiva. No? Hi ha solucions? Clar que n'hi ha. La primera és canviar el model. És a dir, que la ramaderia torni a ser com abans, granges més petites, escampades per tot el territori i lligades a l'explotació agrària. D'aquesta manera, el pagès, i més ara, el centre de Santa Rosa en Forca, que hi ha tractors, que hi ha remolcs, escampadors, que no és... Ostres, jo em recordo com vam començar els anys 50, ho feien un metge de mà. I era dur, molt dur. Ara, hi ha una mecanització que fa possible, doncs, el gran consum de temps de matèria orgànica o de compost, de compostatge. Quina vantatge del compostatge? Que es pot transportar a més distància un cop més fàcil. Ells com a transporteu del Vallès, perquè mira, són 30 quilòmetres o més, són 30 quilòmetres, i té un cost encara una mica raonable, jo penso que és car. Però ho podem fer perquè la distància és curta. Però plantejar-te transportar fems crus, fems de granja crus, 70 o 80 quilòmetres, més la tornada, és inviable, no? En canvi, si es fes un compostatge de ben fet, es podria transportar a molta més distància. I per tant, l'aprofitament podria ser brutal. No té per què fer això, que s'ha estudiat. No té per què ser inviable ni haver-hi excedents si es compostessin els fems. En seguiria molt tard, però paral·lelament a l'increment del consum de fems i de compost i baixant el consum de dos químics. I per tant, em sembla que de cara a aquesta idea que no és cap utopia, que no és cap somni del conreu ecològic, ostres, és un dels problemes, justament, és el poder utilitzar productes químics. I amb això, diria que una part del problema es resol. Jo, a més, amb els meus fills que fan més anys que ho fan, que fan el conreu ecològic a Palafolls, que des que utilitzen molta matèria orgànica, se'ls han acabat els problemes d'infecció de sòl. S'han acabat. I l'explicació científica segur que hi és, jo l'indueixo, però segur que hi ha científics que ens diuen el per què exactament, què funciona, què canvia incorporant matèria orgànica al sòl en grans quantitats i eliminant els pesticides i els adobs químics. No? Per tant, el futur el tenim, el futur és possible, el que passa és que, com sempre, el problema és polític. Per què dic que és polític? Perquè al darrere hi ha un conflicte d'interessos. Lògicament, la integració és un negoci. Produir grans quantitats de carn sense mirar massa la seva qualitat a preus baixos fa possible que hi hagi una indústria de transformats, d'embotits, molt competitiva, que anem amb ell mig. Això sí, no saben fer la merda, les proteïnes que mengen aquests animals en forma de pinso són gairebé totes d'importació, perquè aquí es produïm molt poc perill i menys soia, no? I per tant, tot això és tan important, perquè és el nou agent divert les cases, perquè és evident, no? Hem passat a ser el number one, però amb un cos, amb un preu i amb un seguit de contradiccions que ningú no es planteja. Jo tinc molt clar que la independència del conflicte d'interessos pot s'inspirar, lògicament, això que vam saber ara està de mort, i de classe, no? Però això pot s'inspirar, i serà la responsabilitat nostra a partir, primer de tenir un pla, segona, de ser capaços de mobilitzar i actuar com a grup de pressió,
ho canviarem o no ho canviarem. Si ha d'estar així, si li tira dormint, les contradiccions aniran perpetuant, reproduint. No? Jo això ho tinc més clar que l'aigua. Les coses no passen perquè sí. És un contrasentit que la poca part, part de la poca producció i la partícula de producte ecològic va ser l'exportació. Sí, vol dir que el consum aquí està pujant dècimes cada any i no, no es nota, no es nota gaire. Dius, per què a Alemanya va fer un salt espectacular en 4 anys? Ostres, per una cosa política. Els socialdemòcrates per acabar i van governar abans que arribés la Merkel. Van perdre la majoria absoluta, van haver de pactar amb els verds en el seu programa duien temes molt espectaculars com eren les centrals nuclears, però en duien un altre que aquí no se m'ha parlat tant, perquè penso que era tant més important que les centrals nuclears. I és que l'Estat havia d'incentivar obligatòriament el consum d'aliments ecològics a tots els menjadors públics. És a dir, els menjadors que directament o indirecte depenien de l'Estat. I aquí anava des de l'exèrcit, les escoles, els bombers, els hospitals, un llarg, etc. Esclar que en 4 anys es va triplicar i quadruplicar el consum ecològic. I tant que sí, però hi va haver una decisió política al darrere. I a més es pot fer pedagogia i es va explicar a la gent el perquè, i els nanos de l'escola, a sobre, si els convences, després, quan arriba a casa, atabalaran on atabalaran els pares, eh? És que començar a les escoles és genial, és el que s'ha de fer. Però allò ho han fet seriosament. S'ho ha recentment, tan seriosament que ara els alemanys no tenen prou producció ecològica. Els hi ha augmentat tant que no produeixen prou i l'han d'importar. Catalunya, Andalusia, com dic, allà la normativa és molt baixa, molt baixa. I si els digues aquí, els diria, uau, no, no els hi pot jugar amb això, eh? Això de la situació ecològica ja has de creure, eh? Ja has de creure, i això vol dir fer-ho bé. I jo he comprovat que és possible fer-ho bé. I dic, però els meus fills i companys, tots són jovenots, els que fan ecològica del Maresme, i la major part no són fills de pagesos, són nois urbanites, de procedència urbana, que han estudiat, evidentment, que han anat a una escola d'agricultura, però que, bueno, que tenen problemes, tenen greus problemes, perquè, clar, els que són fills o nens de pagesos, el tema principal, que és la terra, el tenim la sol, tenim la per herència, però ells no. I mentre a Mataró hi ha terra abandonada, que s'havia comprovat, però està abandonada perquè està en mans d'especuladors, no que especular és legal aquí, doncs no passa res. Doncs allà hi podríem encabir 25 o 30 de pagesos ecològics, o no ecològics, però prioritàriament ecològics, no? I no hi ha manera, no hi ha manera, quan intentar fer un petit banc de terra a nivell municipal, la complicitat de l'Ajuntament, quan hi havia perdut la majoria absoluta i va nomenar el regidor d'urbanisme en Salvador Milà, i va coincidir això amb la revista del Pla d'Ordenació de Mataró, i vam dir, doncs ja és la nostra mica, fotem mà. I sí, va venir i tal. Clar, els altres, ho van molt pels tribunals i van guanyar, van guanyar. Per sort, no ens vam poder tombar la revista del Pla d'Ordenació, que desclassificava unes 500 hectàrees de regadiu, que eren urbanitzables no programats des de feia 30 anys, però que ningú no havia pogut impulsar cap pla d'ordenació perquè no tenien majoria. O sigui, per sort, durant aquests 30 anys, els pagesos conservaven la majoria i per tant, es va mantenir, tot i la seva política, es va mantenir com a zona agrícola. Però els que van comprar, creient-se que requalificaria allà i que per tant es podria edificar tot aquests terrenys, doncs encara conserven les esperances planetàries difícils. Molt dins, no? Per ser agradable, per aquesta requalificació que hi ha d'aquestes 200 hectàrees. Bé,
I jo penso que tot és il·lusió, sempre i quan es vulgui afrontar, però almenys, esclar, els temes conflictius es vulguin afrontar. I tot hi ha les qüestions del darrere. Hi ha interessos econòmics, ostres, costa. Però no és impossible. Sempre nosaltres, amb la gana d'incorporar l'arquitecte, quan anem a fetxades, ens agrada posar el model francès, perquè és un model, en certa manera, reformista. I em refereixo, ens referim al pacte, al gran pacte que es va fer el 1960, al començament del govern de la cinquena república, del primer govern de la cinquena república, que com recordareu, el va presidir un general, un general de Gaulle, que en el temps va ser d'esquerres, però més enllà de dretes, no, els militars no costumen ser d'esquerres dels consells, no van més perquè són uns demagogs i poca cosa més. Doncs el gran pacte amb el Legat Pisaní, que va ser el gran ministre d'Agricultura, en un govern de concentració on hi eren tots els partits polítics, doncs la gran pacte va consistir en altres coses, en paritar la especulació, en crear la certesa, un banc de terres. Clar, aquest banc de terres de Catalunya, totes aquestes coses no passen, perquè tots aquests nois que han estudiat agricultura i que a més, vocacionalment, no volen fer qualsevol mena d'agricultura, volen fer ecològica. I la ramaderia també, hi ha uns que tenen gallines allà, i els tenen un gallinet, com abans, no? I fan ous i llaces ecològiques, no? Doncs, bé, hauria de ser el primer que hauria de sortir del Parlament de la Catalunya Independent. Jo ja ho posava ara, és que no el temps, perquè si suposem que hi hagués la voluntat política d'aprovar-ho, que jo ho dubto, però suposem que hi fos l'endemà, o potser no, potser el dia abans de que ho aprovés el Parlament de Catalunya, ja aniria el Constitucional. Com va passar el 34, amb una llei de contracte que correu, que no anava afectat per res, els terratinents andalusos o castellans o estranyers, perquè era una llei pensada en les situacions de Catalunya. I mireu si estava pensat per a totes les coses de Catalunya, que la Unió Democràtica, que tenia diputats al Parlament de Catalunya, s'havia apuntat, igual que Esquerra Republicana, s'havia apuntat al 31, no? La Unió Democràtica hi va votar a favor de Catalunya. No devia pas ser una mala llei, però la gent d'ordre, alguns d'ells, els de Nadal, grans serpents, doncs hi van votar a favor. Va, doncs, aquesta és la feina que tinc per fer. L'important és tenir clar el model que volem defensar i després fer estratègia i buscar aliats per aconseguir-ho, perquè no, vegem-ho, som quadrats, si no oblidem el 1% de la població activa. No hi haurem un bon tros, eh? I, per tant, aquí hem de canviar el discurs. El discurs de reivindicar una política agrària, entesa només com un seguit de mesures per fraccionar i millorar el treball del pagès, és a dir, mesures de política adreçades a la pagesia. No, no, hem de canviar el discurs. Política alimentària. Els pagesos, els ramaders, produïm aliments. Discutir la qualitat d'aquests aliments i la seguretat alimentària no és una qüestió només nostra, sinó de tota la ciutadania que menja carne. I, per tant, democràticament, s'ha de ser el debat i dir que volem menjar. Volem menjar, menjar escombraria, a canvi que sigui baratíssim, que només dediquem el 15% dels ingressos d'una família per l'alimentació? O volem, en comptes de gastar el 15%, gastar-ne el 22 o el 23, que no caldria més, una mica més, però a canvi de garantir qualitat, seguretat, diversitat també, hem de diversificar encara més per evitar contradiccions com és determinats aliments frescos vinguin de les antípodes. No té sentit, és absurd, d'ecològic no entenem. Bé, productes ecològics a l'altre cap del món. Però si sumem la contaminació del transport i tal, d'ecològic que té el nivell fort, no? Potser sí que la producció és, però hi hem de sumar tot l'altre. I per tant, jo penso que ens podem sortir. Què hem de fer? Primer, tenir un pla de nosaltres, eh? Tenir un pla de nosaltres perquè el tema de les dejeccions ramaderes hi ha conflicte d'interessos a vegades entre els propis pagesos. I molts dels integrats, que són la majoria, tenen por. Tenen por de què? De quedar-se sense feina, no? Per tant, primer, tenir un pla
Serà fàcil? No. Impossible? De poc. Vostè ha gràcies. Una poca cosa és necessari, qualsevol reunió està a la vista, té un record interdiari i pot dir que som notícia desgraciadament. Doncs això no funciona ni quan acaba de dir. Ara, en aquest tema de mitjà temps, sí que és veritat que jo crec que al marge dels temps de fons que s'acabem de parlar, hi ha un defecte estructural o legal, i és que està mal resolt legalment. I això ha creat conflictes des de fa temps i continua a crear. És a dir, el sistema que tenim per autoritzar possibles abocadors a tots els nivells, no només un de les persones de la selecció de l'Aleix, està en l'estigia. I això ve per tot arreu. Per tant, aquesta sí que és una reflexió que normalment és la que més hi diuen nosaltres, des del punt de vista legal, és, de fet, la que ens permet, en algunes ocasions, tenir un èxit en aquestes plataformes. Hi ha una que no sé si no hi és per no l'avís, o podeu treballar perquè ha sortit directament, és la de juny de la planta de massa de juny, en la qual, recentment, el Tribunal Superior ha fet la sentència anul·lada, però per motius de tant, per motius estrictament legals, sense entrar en el fons, que és el que sol passar. Això és el que un dia plantejava on van anar ara els pisos en aquest sentit. Bé, en primer lloc, us agraeixo molt que m'heu convidat, jo trobo que serà d'aquest caràcter més diferent del que des del primer s'ha parlat. M'agrada molt poder compartir el poder del temps amb les famílies i amb vostra carrera, però hem vist que no precisament de consistir amb diferència amb targetes blanques, amb fotos de textos. I també crec que aprofito sempre aquests organismes per ser un últim bastant pensat, però vaja, per fer una mica que permet fer això, una reflexió col·lectiva, de com evidentment no tant anar pegat al cas concret, que quan estàs en el cas concret, perquè no ens falta la vida, ens fa una reflexió general. També per fer una mica d'altra, però quan ho vam dir, que fa això del mal aquest m'encanta, el món del mapa de les merdes, jo no sé si hem preguntat el mapa de les merdes o el mapa de les cacres. La cosa que té bastant d'això, és a dir, de la gent que la caca a casa és una cosa que els nens se'ls ha de dir i tal, però no s'escom i no hi ha una cosa lletja i no sé què. De fet, crec que funciona bastant d'això, és a dir, produint la no només a nivell de tardes, sinó en general, les nens industrials, les poblacions municipals, a tot arreu, des d'aquesta biomassa que ens fa més impuls, que es produir vegetal perquè pugui anar amb plantes d'aquestes. Sembla que sigui una produir una plantes artificial, però en definitiva això sembla que, clar, a l'hora de marcar-lo, no ho veureu, i normalment si tenia pitjor part, són els que estem en llocs poc poblats, en zona rural, i dona lloc. I tot això m'ha de fer també s'ha volgut intentar evitar, que treballar que fem una posició entre la segona o gran urbs i el món rural, que no és necessari. Jo crec que aquí el concepte que us donem és una falta de perspectiva general. No s'ha atrevit, no s'ha atrevit a poder polític, estic d'acord que de fer la independència no crec que solucioni això, però bueno, l'hem de continuar plantejant, sigui independents o no, aquest és un debat que està obert i que s'ha de solucionar. I si escolta, què fem amb la mare? Què fem? Primer, quan la fem, què podem fer per la Fernanda, si és el cas, i la que fem, com la posem. I això no es pot debatre com estem debatent des de tot, tota la vida haurem passat per així, perquè nosaltres també, doncs puntualment, quan hi ha un senyor que ens ha fet una finca, que per la qual sigui, doncs ell creu que s'ha de quadrar, però no creu que s'ha de quadrar,
perquè sé web, però ara ja no sabia ser bien si hi ha vist el programa de la no és això. El que hem de fer en el general és dir, aquesta que tenim, ara no sé. Això és molt incòmode, però ho hem de fer. De fet, històricament, jo penso que això, inclús crec que va marcar, no sé si ho hem de convergència general, hi va haver un debat gros o un centre de l'Ajuntament, o a Bombera com un plany inclús van entretenir amb un conseller molins al Jordi Mujol i van fer a Federal i aquestes coses precisament per això, perquè hi havia un pla de residus que es volia al cap o que era no estaven i posaven residus, va ser desmarcat, van dividir massa, van dividir massa, van deixar part dels regidors que no s'han ensenyat. I a partir d'aquí, això és el que van dir, l'any blanc, a partir d'aquí va haver no ho sé parlar d'intercanviments. És a dir, va haver uns programes de fer plans de residus que inclús en algun moment quasi com a clandestins. És a dir, s'arribaven, s'estaven fent amb molta sigil, amb molta discreció, perquè tenia un poc que si qualsevol ajuntament s'adonava que estava a les llistes on podien aquestes robadors, aquestes possibles robadors, doncs ara ho fessin, ho va fer, no sabem. Hi va haver un Oriol, va sortir als plans, i des dels anys 90 va sortir a les llistes, va saber que estava allí i va haver una protesta, potser no tant per l'Oriol, si no pagàvem una cosa des d'on va fer, es va portar amb els tratats, és la veritat. Hi ha sempre una falta de, jo crec que una falta de tren polític per afrontar aquest tema. I llavors què passa? Doncs que allà on s'ha sigut partit d'aquests punts que estan en aquest mapa, doncs ja conflicte. Doncs això, no sé si s'ho hauria de dir, però com a mi, se podria anar més de cara si s'hagués de dir, no sé, no. Hem decidit que això està aquí, de la mateixa manera que hem decidit que un pan va d'estar en això, o que grans infraestructures han d'estar. Això no s'ha fet cap per la cosa política, llavors passa. Doncs això, que és el que ens està dient, aquesta, per exemple, presentar aquesta sentència de Juneda, això, que sí, el que està dient, entenc jo, que no superiors això, per què s'ha de fer la planta? Va analitzar les alternatives, el pla especial, que ens va fer un especial, ha analitzat per què aquell lloc que no s'ha adequat, no el fica al costat, més enllà. Això no s'havia fet, o s'ha de fer, és segurament de l'orilla, allò no s'ha de passar un formulari. El que fa és tenir això. Ja està bé. De fet, en el sistema d'autorització de plantes d'aquest tipus, plantes del cap del residu, té dos vessants. Una seria la vessant urbanística i l'altra la mediambiental, la llicència d'activitat. La vessant urbanística, és una mica aquesta que dic, urbanísticament, la perspectiva territorial o urbanística, el que s'ha de decidir és el plan. Tradicionalment, i això jo no sé si recordar que la primera que hi va intervenir va ser una llarregança, que era una bastant no va als anys 80, però abans era normal, el que es feia, i encara ara, de fet, l'aquí, la de Comillo, encara està mica així, està habitada simplement amb una norma que hi havia de l'urbanisme, que diu que en sol urbanitzar-ne és o gran admetre a instal·lacions d'interès social que diguin que s'hagin de plaçar en un medi rural. Aleshores, es considerava que aquest tipus d'implantacions, que havia d'estar en el rural, se sol·licitava una llicència que havia de passar per l'Institut d'Urbanisme i de la Plana. Tota la lluita que hi havia, doncs, que, com ara, en el fons, es pot dir, per què s'ha de fer això? Per què ens ha tocat? En aquest cas, tenia la gana estar aquí, era aquí, perquè no volia altre lloc. No hi havia manera, normalment als anys 80, els tribunals diuen que això era així, que si s'autoritzava per l'Institut d'Urbanisme, l'Institut d'Urbanisme, en aquest vell, una mica més, a més general, si podia anar o no podia anar, ja està aquí d'excepció. Afortunadament, ja als anys 2000, el Tribunal Superior de Catalunya va canviar el xip. Ja ho heu vist, sobretot en temes eòliques, i en plantes d'energia també, va dir una cosa que feia temps que s'esperava. De fet, es va guanyar la llei de les novel·les, però va dir, no, no, per quan vostè fa una implantació que tingui impacte en l'estructura del territori i les plantacions que generen energia, els parcs eòlics, i també una matèria massa. Probablement, això en parlarem, una altra part de com s'ha de
vista de tindre la seva dimensió, no naturalment, sinó que tenen molta gent només per part de finca, però sí, sí, és per tractar dejeccions d'altres finques, això, per dins de la superior, exigeix un plantejament de planejament general. Oi? Molt bé, es va carregar, abans hi ha diversos parcs eòlics, però ell s'ha de carregar el plantejament de planejament general, no es pot fer amb una llicència directa, com sempre hi ha d'arribar a fer, no es pot fer ni molt especial, sinó que s'ha de fer de fet, replantejant-se el planejament general. Si vols fer un una part eòlica, un xic de Tàrrega, doncs hauràs de fer un plantejament de tot el municipi i dir pel mar. Jo crec que encara no s'està de punt, perquè tots aquests dos plantejaments puguin ser més enllà del municipi. Però aquí ja va estar, com digues, el tornar superior. Això és important, jo crec. Per què? Perquè primer obliga a plantejar-se el temps de fons. Inclús obliga a plantejar-se el que diria Josep, perquè ja s'ha de dir, bueno, clar, n'hem de fer, què hem de fer, estudiar, però sobretot el que hem de plantejar és dir, bueno, els que tenim, a on s'ha de fer? I si agafem de l'Ultra Municipal, el centre del programa d'Ultra Municipal és possible votar, i si és possible, a on? Això és important. De fet, avui en dia, quasi estem així. La Generalitat va reaccionar l'any 2012 per fer una modificació que és el que volia ensenyar cada dos per tres, que casualment va tocar això. I va dir, no cal la pàgina, no cal la llei, sinó que n'hi haurà prou amb l'extracció. Jo penso que això va ser, de fet va ser intentar anar en contra del que no se treu, i va ser facilitar la implantació de tot aquest tipus d'infraestructures. Llavors, des d'any 2012, també s'hi va acabar l'extracció. És menys, però l'especial no t'obliga en aquest moment general, però com a mínim t'obliga a plantejar les alternatives, a dir, aquesta és la model que vols. Bé, perquè tinguem idea, aquesta de l'extrem aquí a l'Oso no té cosa especial, perquè ara simplement té l'antic sistema. Jo crec que aquest és un dels possibles, un dels arguments que ens permet tenir una mica d'esperança que ens surti. De totes maneres, i això també s'ha dit abans, jo observo fins ara, evidentment, el poder govern ha afavorit la facilitat d'implantació. Aquest és l'altre tema que jo crec que afecta molt a l'altre aspecte, que és el de les llicències ambientals. Les llicències ambientals normalment estan anant a la Generalitat, el Consell Comarcal, és una importància de la Generalitat. Quan intervens en una llicència ambiental és que depens de qualificacions tècniques que un ajuntament normalment no pot controlar. Recordo que si va participar la Guerra Paxa amb Termes, i la gent de Termes, i a més hi havia un conseller que era un número, o un diari, o un WhatsApp, van estar preocupats que hi havia a la comarca problemes per una miseradora de residus i es van anar a parlar amb el conseller, però el conseller no l'ha obert així, en aquest cas un ajuntament molt tenis, tractant que les empreses potents i quines són les condicions tècniques d'aquesta instal·lació és molt difícil tractar de tot. I la Generalitat, quan passa la Generalitat, que sí que tracta, que sí que tracta, no és clar. Perquè saps que estàs tractant amb una administració que té interès que el residu es vagi a molt lloc. Aquest és el problema. És molt difícil de resoldre. És a dir, la Generalitat aquí normalment no és gaire. Perquè la Generalitat té el problema que diu el problema. I és que no té per què cap altra. Per tant, en principi, qualsevol persona que li plantegi un possible acord, ja li... Però no, per dir-se d'investir-se. Però, en definitiva, és més aviat per obrir-ho a donar-se. Per tant, tant les plataformes com els possibles moltes vegades estan menys perquè no tenen capacitat de discutir. I en la projecció, perquè som vostè per la llicència ambiental, l'autorització ambiental, estem discutint el fons, estem discutint si aquella implantació, si aquella instal·lació concreta, és per llicència per salut o no ho és, o si són mitjans que tenen de cremar, de com se cremen, són correctes o no, de fer un postatge, aquí estàs amb una decisió tècnica, i normalment no té capacitat per fer-ho, per discutir-ho. Aquest és un problema.
s'ha de fer, això el fet de vegades és recollir recaptes públics de diners i poder contractar amb gent experta i que pugui donar una alternativa fiable. Perquè fixa't que aquí un problema bastant gros. I és que això, encara que fos de vida, que la instrucció fos correcta, de fet, no ens en fi, no ens en fi, és el problema que hi ha, tal com està el xat del Pere. A dir, perquè molt, molt, a tot arreu, el que pràcticament tot arreu, els estan animant d'aquest tipus, hi ha conflicte. Per què? Doncs perquè primer hi ha una previsió de cara a aquest tipus d'instal·lació i després és difícil tirar de les indicacions tècniques que dona l'empresa, l'empresa està com a quarantena, i les indicacions tècniques que dona la carta també està atacada des d'aquesta confiança, perquè la Generalitat ja li va bé que les instal·lacions se posen en una qual. Per tant, més aviat serà comprensiva amb els fòssils diferents d'ell. I l'altre problema de les instal·lacions d'activitat, que ara ho parlo, no des de cap autoritat científica, sinó perquè he vist, perquè he pogut comprovar, l'altre és el control del desenvolupament de l'activitat. Això no tothom. Quan hem anat a l'activitat, quan hem agafat tècnics instal·lacials, tècniques han sigut a vegades correctes, tècnics que han arribat aquí que la instal·lació és correcta, no diré res aquí, però tots no diuen res. Però aquesta instal·lació, un cop estigui en funcionament, no ho podràs controlar si no és això. Perquè estem parlant, normalment, de termes, que tot i ser se cotitza molt. I per tant, que cada quilo que tenen per cada tona, doncs està pagant. I per tant, quan tens obert una cosa d'aquestes, doncs és fàcil que tenen dintre aquestes, tenen dintres o tenen dintre una altra cosa. I per poder controlar això, hauríem de tenir uns mitjans, jo crec que normalment les intervencions. En tant, és difícil, per l'altre motiu, ara parlo del tema de la ciència ambiental, és un tema difícil de controlar i que també dona cap amb aquestes temors o conflictes. Per tant, jo crec que el problema que normalment ens trobem pivota entorn d'aquestes dues coses. Situació i control de l'activitat. La situació no està resolt, i no sé cap pla que hi ha ara que tenim Catalunya coberta de plans territorials. Cada vegada més discutits de la revista a l'hora de fer la revista, i sobretot dediquem determinades zones que siguin doncs, per situar aquest tipus de valors. No sé si ningú, perquè s'ha de dir per això, s'ha d'anar a l'Ivorent, però tot el polític està per això, o si no, què passa amb la revista que dèiem abans, que hi hagi menys. Que es decideixin, però si realment s'assumeixin ja, aquí és una vegada, i llavors discutim un punt, es pugui discutir, després una vegada, però només una vegada toca. Aquest seria una cosa que no està, i per tant, seria molt important. I l'altre tema és el dels mitjans tècnics, de mitjans tècnics i control de l'activitat que s'està. Això és difícil, difícil de controlar, i sobretot de generar confiança, que és el que provoca, doncs, una vegada, amb els seus conflictes que aquest és el... la reflexió que volia fer sobre els problemes que ens trobem, els problemes que ens trobem a... En el cas de dos o de Sió, a veure, tenim ara... ara tenim una llicència trocada, al mes de setembre, no, els passers reus, vam fer recurs de reposició. I ara s'ha de pensar si tenim la contenció o no, si demà al jutjat de Jesús, al jutjat de Lleida, per fer el cos. Aquí tenim, com que és de tot arreu, són aquests tres tipus d'agressions. Un és el de fons sobre la correcció del sistema. Aquí és molt difícil de dir que hi ha de fer unes. És a dir, que si el sistema és bo, si genera massa emissió o el que sigui, perquè si hi ha una administració ho ha revisat i diu que és correcte, a no ser que sigui molt lluny. Ara, de totes maneres, no vol dir que no s'hagi de dir. Es diu, primer, pot haver coses lluïdes i després també, perquè és bo, no ho sabes mai, perquè parla de la psicologia dels tribunals, és un tema molt estratègic, però com a mínim, per com menys el tribunal que m'està jutjant, que efectivament allò implica un verí, a dir, que tu que m'estàs jutjant perquè tens que dir un verí. El tema de la llicència ambiental, home, aquí tenim, ara dir la sort, que no sé si la sort, però perquè passa moltes vegades, és a dir, curiosament, hi ha plans territorials. Estem pagant
moltes zones de protecció. Però de molt perquè ressaltem, si saben, com he comentat, cosa que és tot. Jo no entenc com pot ser pas això. Jo una carretera, una carretera, una carretera, la seva, estan acabant, estan apropiant per tenir els residus de quina la construcció de la carretera. Aquí potser no estan, però sí que passa, perquè això no necessita, és, hi ha un pla especial que contradiu aquesta instal·lació que vol fer, ells s'excusen en que es va iniciar el tràmit abans de que entrés en vigor aquest pla especial. Jo penso que en matèria ambiental això no va bé. No pot ser que tu ara diguis un risc, si ho havia demanat abans, ho podem fer dues plantes, en lloc de tres, perquè ara, si ambientalment, també que aquí no es pot fer una cosa, perquè és perjudicial, que el tema pot dir, no, si ho veig com s'ha de fer, si tenia o si. Aquest és un argument que està bé, i després l'altre argument que es pot fer sempre, que és aquest, que fan, continuem fent la proposta en base a una finca sense cap estructura de lectura, ni pla fiscal, ni molt menys el plantejament del pla general de resolució. Per tant, per aquí és on podria anar per recurs de contenció, en el cas de la plataforma, doncs finalment se decideix a fer-ho. Però jo també acabaria dient una cosa que és claríssima, és a dir, va ser obligat jo, perquè no confiem en les lleis legals. Jo crec que les lleis legals, quan funcionen, és quan estan respaldats per la base, que quan fa un moviment, ja ens obri el que passa, perquè convé, això sí, és una acció voltant, perquè es puguin anar a tot, però si això s'arribés a guanyar, quan passa tot arreu, quan passa tot arreu, és perquè hi ha una modificació de base que ho està recolzant, i que per molt que diguin, com que hem vist aquesta setmana, és a dir, la mobilització social és el tribunal, ha de passar, és lògic, perquè són persones que viuen al món i no és el mateix que s'han dit un poquit perquè s'han de dir un veí que té un plan que està intentant bloquejar, que és aquí hi ha una generada de l'obra que està compartint doncs, la preocupació per la gestió. Gràcies. Segurament no diré res de més interès. Bàsicament, el que volia dir, que estava com comentant el Simeó, que sí que la plataforma començarà aquest tirant endavant les contencions, i quan vol passar algú i aprofitar aquesta campanya de l'instància, tenint una guardió en forma de demanda. I estic convidats tots, els que vulgueu participar, per fer una victoració. Tal com dir el Simeó, en aquest país, doncs hi ha un conflicte permanent del que promou l'administració i el que també plantegen els poders empresarials i econòmics, que no arriba a l'altre drama i hi ha aquesta convivència que fa que una cosa prevista dels tres segons qui estigui ben aïllada. Llavors hi ha un espai de l'administració que té el deure de vetllar per seguir vigilant aquestes d'aquests projectes, de guardar els residus, etcètera, però diguem que aquesta mateixa convivència fa que la mateixa agència de residus, que s'ha de vetllar per això, més de vetllar i fer un d'aquest pla d'intervenció ambiental que s'ha de seguir en els gestió de residus, doncs no exerceix aquest dret i llavors qualsevol persona sempre fa el pla d'intervenció dels seus consumats. Vaig intentar implantar una cosa que sigui ideal, és una cosa que ha de ser algo beneficiós. Si podem ho transformem o agafem un dolcim amb alguna paraula més suau, d'eco, compostatge, etc. I així doncs, agafem una mica la intenció final i de cara al punt de públic que nosaltres tenim aquesta quartada per fer l'hora que puguem fer la més alta beneficiós del territori. Per això no és així, és d'acord que està aprovat aquest cas, com entre els altres. La plataforma, des del dia que vam començar a caminar, tenim clar que tot això ho estem fent, doncs, el dret a buscar un espai natural, que està previst un espai de protecció natural, per l'espai dels nostres fills, del nostre entorn. No sabem fins on arribarem, sí que sabem fins on arribarem, però ja ho veurem, però al final el que penses és que aquesta dignitat
que ens facin fer aquestes coses, que estaria avui, i tindrem aquests ponents amb un punt de vista i col·laborar amb nosaltres, doni una força per justificar tota la vida que fem. En aquest procés que hauríem ara ja de cara a la contenció, en la part d'implementar totes les relacions que hi ha presentat, les justificades, etcètera, etcètera, però hi ha algun gent que ens ha trucat a la porta, que ha volgut col·laborar amb altres, gent que ha volgut fer peritatges, ha volgut fer contraestudis d'impacte ambiental, valoració de declaració d'impacte ambiental, i bueno, s'ha fet una visita molt, molt ràpida d'una de les conclusions bàsiques de diferents grups de treball, doncs, diferents grups de treball de la Universitat de Barcelona, de la GREI, que és l'Institució de l'Estudi i Gestió d'Operació de les Ecosistemes i Datants, que és de l'ICO, SEO, que és el Consell Nacional de Ciències Naturals a nivell estatal espanyol, i redactors doncs, que segurament molts propis seran en la Estrada, la Santi Mayona, la Gerard Bosa, la Santi Mayoral, no es fa distinció de l'àmbit que ens preveu cadascun, i us faig una lectura molt, molt ràpida de la manera de conclusió del document de síntesi, que valora doncs, quals són altres que ja havíem previst també, que doncs, en algun cas coincidim, que els altres doncs, doncs reforcen en un treball d'uns unitat de planes, una cosa que podem veure molt treballada, i com a conclusió doncs, us faig un resum molt ràpid. Que és el que diu, és un fet evolutivament més gran, la mirada ecològica, la base per aquesta plantació, s'esperia molt bé a fer el estudi ambiental. L'estudi ambiental que proposa el Tomodo, això no s'ho veu bé, i ja no s'ha previst, no? Que és tan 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 tan. Aquest estudi ambiental és un fet incomplet i tan sols realitzat els presentius estudis alternatives i valorar els impactes que la planta pot tenir sobre la xarxa de la Unió. Això té un gran compliment, però clar, quan fas un estudi d'impacte ambiental, que sempre ser un estudi copiat de l'art de diferents estudis, doncs es poden fer doncs, en diferents indrets, es poden ubicar granges, doncs no tenen ja ni la decència de treballar-se una mica més, de treballar una mica més a fons i buscar doncs, argumentar i justificar. La part de com vostè té un ubicat lluny de carreteres, a distàncies doncs, de dos quilòmetres i mig o quatre i mig, i el trànsit de camions com la pols, el atropellament, sin efecte buit sobre les espècies sensibles. En passos de puntetes, el cos de la finca és el reduït, a nivell urbanístic sempre hem de presentar alternatives, i en aquest cas doncs, el promotor diu que l'alternatives presenta aquesta finca per la seva propietat i no té que assumir cap altre cor per comprar en qualsevol altra finca, i això doncs, està revist i la cosa que hauria de justificar no la justifica. No s'ha parlat del foment de la fauna antròpica o comunista, els països humilistes, doncs que sempre van relacionar aquestes activitats humanes i que van en detriment i fan que les nostres ocells de mar doncs, vagin en regressió i no puguin assegurar-se les poblacions. Més o així, ara fa poc abans del foment d'any, que fa poc uns quants alcaldes d'aquí de l'Estat de Mariano, deixant a Sant Martí, aquesta setmana doncs, van fer la costellada d'amics, i van decidir doncs, sortir al mitjà de premsa i que hi havia plagues dels comells, de gases, i això era per culpa de la incapacitat del pla de gestió del pla d'usos. Un pla d'usos que hi havia la voluntat de deixar mai que l'administració pogués contratar-me i que pogués defensar. Però bueno, aquesta demagògia fàcil i barata de gent del territori que suposo que s'ha d'estimar la seva, perquè tenen una mentalitat molt tancada i que en definitiva el que vostè també és d'interès propi, personal, que no va més enllà en cas d'un delic. No? I si tots els dos anys i dos estan clar que no va ser enllà en un temps. No? Pues, no sobre l'impacte que pot haver de compostat com a font de paràsits i malalties per a la fauna estèmica, per exemple, ara tenim un procedisme aviat, la gallina és susceptible de produir més brots i està clar doncs, que també està molt molt important. No? Que la, bueno, no sobre la qüestió de polir, que sigui a sobre la planta i els impactes que es poden tenir sobre el medi ambient, no s'ha valorat els hàbitats naturals propietaris, inclòs la directiva 2243, a nivell local. No s'ha valorat l'impacte que pot tenir la planta de compostatge sobre les salades de conill, que pot tenir el món metal·làbico, el perill crític, i bé, com descobre l'estudi d'impacte ambiental, una mitja d'impacte que pot tenir la planta de compostatge sobre la fauna de la zona, ni tan sols sobre els preus objectius de la gent. El sector d'experiència de la planta té una població de sector, que és una espècie que l'hem amenaçat, és una espècie prioritària, declarada des de l'Agència de l'Impacte Ambiental, que regula una mica o pot regular tot el dany que va fer doncs, l'estructura de la Sagrada Rodríguez,
i sabem que estan generant esforços, estan deixant barres, estan fent una sèrie d'actuacions per respectar gran part del decisió, que ha baixat la seva densitat del 50% en 10 o 12 anys. Això expliques als alcaldes dels pobles i no ho volen entendre. És un nou que es pot adaptar a les situacions de relatiu, de transformar els cultius, de canviar els aquests sistemes, doncs no val la pena que continuï existint o existir amb nosaltres. És així de Cristo, però també ha dit coses com aquestes. I de forma genèrica, doncs, estudi d'impacte ambiental o valor de l'impacte podria haver posat una data al risc de valor paisatgístic, com aquest, que és la tranquil·litat de l'espai, inclusió visual, contaminació acústica, contaminació humana, contaminació lúdica i inclusió odorífera, els més importants. És un primer de tots, de coses que estan ampliades en aquesta valoració. Ja us dic, és un treball de tantes planes, amb planes de distribució, molt bé elaborat, esperem que això no te jutge, doncs pugui valorar, al igual que d'altres peritatges, doncs, també Carlos Martín, doctor de Biologia, Museu de Nacional de Ciències Naturals, que també doncs, per coneixença o contacte amb ell, i els encantats de fer un peritatge, i algun altre que estem esperant. I, bueno, a l'imatge d'estem, doncs, estem aquí, i abans de trencar la mateixa convivència entre l'administració i el poder empresarial, no sé si ho aconseguirem, però, en el moment, doncs, continuem a la feina. Sí. I ara no és, si teniu bases de preguntar alguna cosa, si vols saber, jo també. Sí, però bé, Déu. Però que voleu començar, no sé si coneixeu aquesta data, però ja fa anys de tard que es va obrir un supermercat ecològic. Fa poc temps va canviar l'ubicació per ampliar, i si no va anar a desmar, això és el que hi ha dos més. Vull dir, això jo vaig fa anys un llibre que es deia Conspiracions Tòxiques, que explicava que el poder econòmic polític no puc convèncer la ciutadania, tot i les campanyes a favor dels estrangers, que hi fixeu, i fa de poder sentir que si són ecològics ho hagi de dir. En canvi, és que no són de dir res. I els que no són no han passat modificat energèticament ho han de dir. En canvi, es pot fer, hauria de ser al revés. Però per això, si va dir per diferents. Producte de cristiani, producte de modific. No. Tot i així, explicant aquests periodistes del que tenen aquí, el consumidor ha de rotar, com esteu explicant la Coca-Cola, que és l'al·lucinat, perquè estan present, estan de l'inferno i estan comprant ecològic. Vull dir, és un exemple de ser claríssim de com la ciutadania, tot i que no se'ns empenyi cap a una banda, moltes vegades ja acabem anant. I l'únic que em podria afegir, de cara al Simeó, és que si et sembla que podrem fer un tipus de pressió en el sentit d'ara que tant s'està parlant de que el poder judicial ha de ser independent del poder polític, insistir en la plataforma o l'altra línia que el poder polític en aquest cas no està sent independent de l'econòmic, i que esperem que el poder judicial, com s'acaba d'explicar a l'antic i que és un resultat de pàgines, demostri la seva independència al poder econòmic i a les polítiques que s'han de representar i protegir o estan fent. Mediàticament, ja t'he parlat que la pressió és important, com a dir, un procés judicial com a tal. Insistim que ara volem que la justícia faci el que no s'està fent els polítics que representen. També diré una cosa, no el mateix la independència del poder judicial, això que hem vist ara a Barcelona o a una altra, que algun tema d'aquestos, en ocasions, sí que es pot fer amb certa independència, és possible de fer. El que vull dir és que s'ha d'aplicar, s'ha de dir, ells han de saber que la realitat s'ha de fer. Ara recordar que vostè deia el tema del que ja ho fes, que va donar la prova, va donar abans que se sap, o que això va que se sap, de les situacions aeronàutiques, va fer, en base a la cosa que va dir, que es va insistir molt en la campanya i tal, i a judici, el judici va insistir molt en la cosa que dura, la pobra era molt, i ara hi és, que no hi havia, i tal. Normalment la sentència no diu que la cosa que cuga és molt maca, això. Però no és la nostra. Jo crec que és veritat. Però aquí abans, difícilment abans que una sentència. Això, perquè
una espècie, però aquí no, no, tampoc allò no ha de ser un lloc que acabem de discutir. Si, ara, si convencis, pots sortir si hi ha pressió al carrer, doncs sí que se pot convencir que tenen una pròpia identitat i t'agafen l'argument, l'argument legal, que si no fos el que requerim, perquè això sí, i jo que vaig a mantenir aquesta campanya de decisió. Demostreu que sou independents i ajudeu amb la forma de... Mira, per la victòria de tots. I tu també has parlat amb aquesta escola. Ara és el que hi ha els alcaldes. Els alcaldes estan en compte d'això. No és... No és que estem vivint el mateix que ara tu parlaves de que no som molt pocs, però és que un punt d'ells a nivell de poc. A nivell és que també predomina aquesta visió urbanita, que no importa tant, home, el fes, per exemple, està bé, segurament, a favor de que l'aeroport continua a sumar a l'aeroport i porta un pit a la recuda. Sí. I aquí també, això no és només un tema de gran concentració de Barcelona contra el pla de Bonetra, no, no, és que és un fet. Potser és un fet útil, potser una manera d'entrar-hi, és a través d'un producte ecològic que està a veure per entrar-hi. Però s'hauria de fer una campanya, s'hauria de discutir de que aquí són pocs, però potser depèn tant més de nosaltres que d'ells. Encara que no sigui directament proporcional, però lligat amb aquesta filosofia que hi hem d'utilitzar, l'escàndol com que m'he quedat com el del Pange, el peix que podria entendre sempre ser el que és amb. I sabeu què podeu dir sobre això? Hi ha la comunitat de Pange o... No estem de gràcies, però el que hem de fer, no? No ho dic, el peix que no hi ha de ser. Sense creixer, sense paraules, aquest és allà on s'ha de fer, que és l'únic que es pot mitjar. Aquest és el que té peix fred, però aquest és el que ha de treure, aquí, el que ha de fer el que ha de fer, que s'ha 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 de fer, però el pang és tòxic perquè el deu de l'àmbit com que està molt contaminat el món. Sí. Pràcticament, que és un barri que és contaminat de quan no compres, és contaminat per l'únic. En canvi, això no surt. I això que... Si tu t'ho creus, el problema és millor del món, ja, o tu n'hi dic del món, no, ara és normal. Un país amb moltes gràcies. No, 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 sóc així, ja, no podem anar de sobre el que s'hi ve. Som tan xaixos. Està mal, no? Hi ha molt curts, hi ha molt més gent, i les coses cròfis, però clar, ja ho val, eh? És clar que és primer. Sí, no, però en fons, la perda dels peixos, les peixes pastories, no és el mateix, una peixa pastoria amb un fiol noruec molt mort, una aigua cristallina, que foten noves horts al Llobregat, o el Mekong, no? Que en tot, si el riu està contaminat, el peix menjarà merda, això és tot el que sí, m'ha fet. Jo que ho demà és un projecte d'arquitecte i marisme. I ara fa dies, van ser els pilars de males herbes, no? I jo es feia la vida de les caixes de bàsic allà i fer un foc. Cada un dia va estar d'or, no pots dir treballar allà. Tu vas fer males herbes, les impostes, impuls, que no s'ho deixin calma. Però, al final, no saps ni si ho estàs fent bé. No, és veritat, perquè si no s'hi pot estar allà. I és la pena. Molta pena. Ho agafes amb il·lusió, no? I veus que al final tothom coneix el que vol. Tu fes un bé? Jo estic també. Però no sé si no m'has guanyat la vida encara. Però espero guanyar-la. Com vaig començar a treballar l'any 55 per l'agricultura que es feia a la Catalunya, lògica, les multinacionals encara no havien arribat amb els pesticides,
el famós migrant de Xile s'havia deixat importar perquè no hi havia divises per pagar-ho, amb la guerra i la llarguíssima postguerra, i que gastaven com a dos matèria orgànica, com a fungicida, el sofre que llavors era, ara el sofre surt de les refineries de Tarragona, però llavors era mineral en aquella època. I què més gastava? I sulfat de coure, que era un mineral, no? I sol amb aigua i que matava els mils i uns i altres fons. I ja està. I aquella agricultura era productiva? Doncs sí que ho era. I tant ho era. La prova és que llavors no venia, no funcionava la globalització que ara es reflecteix en Barcelona al Born. Tots els productes del Born eren de l'entorn, perquè es transportaven amb carro i, per tant, la distància era determinant. Després, ja cap al final dels 50, van començar a arribar els valencians amb camions nous, camions vells, amb camions nous. Però és que hi havia els valors que eren transportables, passar un camió encara que fos nou pel pare allò, és que era demencial. Per tant, el producte havia de ser això que diem ara, de proximitat o per força. És que el Maestre, amb carro, de la Mataró, fins al bon 30 quilòmetres, perfecte, però perfecte, es va tesor. Els de Benz, ostres, 10 quilòmetres més, ja ho tinc a la Mataró, no, ja no podien. És veritat, proximitat per força, però el transport sobretot. I l'herba, ostres, una herba la combatia cavant, arrejant, com s'ha de fer ara, com que la gent havia de fer. Però si no hi havia, i el nivell de preu? Sí, el nivell de preu, els preus estaven, com a altre, eh? Ara millor que ara, sí. Ara és molt més de fer la vida, doncs ara és la vida. Ara és la vida, ara és la sobreproducció, ja. Això és el que hi ha. Els preus avui vas a comprar una cabana, i si vols, compres el preu, poses tu, posa el comprador. Per què? Perquè és un mercat globalitzat, hi ha productes d'arreu, i no cal que sigui del tercer món, és que només que sigui del Montse de la Maria, ja n'hi ha prou, no? El d'Ala, que és aquí mateix, és un cop de pedra. I llavors el botiguer o la gran superfície que vol comprar bé de preu, pot fer encara, i s'ha donat notícies que té un record de proximitat. Sí, oi, el d'un record ecològic i de proximitat. Sí. I el funcionari de les articles de Coralista, espècie que volien vendre els ancians perquè si sigui de proximitat, una mirada de les altres, no, dius, volem vendre a aquest que veu els cabans, a l'altre que tindreu els preus, i llavors vendre el cabans perquè és de proximitat. Però bueno, les tendències canvien. Els teus de bèstia van construir la vida, però que la primària és un mercat de referència ecològic. I aquí començarà campanyes també molt gràcies d'ecològic aquí, el vidre i la possibilitat. Un paraula per parlar, la gent que té tal, la possibilitat no li causa treball. També a part de família, el treball. Perquè tots aquests temes, que crec que se comença, se comença, que és ara, que tant s'ha començat, però se comença no res, però això no ha fet bé, ja molt de poc, no és mai res de dir. Sempre es torna en el mas, no m'ha quedat un moment de terror, i ara és que es torna en el que ha de bé, no, doncs ja està, és molt fàcil. Des de fer, amb un terroritat o amb un altre. I que s'ha de fer, amb un temps, no ho dic, però està bé, ja, està bé. Però el que ens passa també, que això crec que no tens pràctica, és que clar, que està l'àrea de visió al darrere, saps? Tothom al nostre voltant i els veïns del carrer de casa mateix tenen vincle. Llavors, esclar, a vegades a l'assemblea nosaltres no sabem si, saps? Si anar de ple allò, i fer evident que la nostra lluita va contra ells, o no, perquè volem incloure tothom, saps? Sí, és perquè Guisona està molt molt fàcil, el ramader aquest és soci. Guisona està bé, Guisona ha declarat els humans. Però la gent no s'hi troba la cosa. No, la societat anònima. Però és... No, si hi ha un cas que és la gent que poden desobar i no que sigui. Sí, la gent molt, molt afectat. És que si és del segle XXI, és que si és del poder. Però lligues la gent.
quan a Balaguer es va dir que el paper era l'impacte, ostres, clar, doncs aquí hi havia 200 persones directes i no sé quantes directes m'agraven aquestes motius que ens agraven. Podeu anar a la projecció, aquí una sort de la l'impacte. I podeu anar a la perquè cada nit la policia clor sobre ells, doncs els ancians que demà sortien tots els corats així, de la quantitat de brujar-se que demà, no? I els veïns esperaven, però a mi fa una sort molt bona. Doncs, cap d'uns anys, la mateixa gent que va recol·locar per aquí, amb altres joves empresaris, però ara m'estien, com deu mare, que la gent, abans allò era insoportable, que no, insoportable. Els canvis sempre són dolorosos, però al final són per a bé. Ja es produiran els canvis, els estem forçant des de baix, des de dalt, només són animals que van als rostres, o molt. No tenen de ser forçats, de ser forçats. Exigim què volem anar. Sí, però el que és canviar. Jo estudia un vídeo de l'educació global i tot a fer, l'altre a fer. I bé, que tu ets a fiar, però no sé, algú de un lògic i altres o quatre. No, doncs clar, no, tampoc. Els canvis són necessaris, sí. I de veritat, el model polític escolar, que pot haver canvis, que té molts vols. Perquè la gent encara no va desaccelerar i si tu no vols, és la federació, la recuperació, el major creixement, sempre està parlant amb decreixements, no? Amb decreixements. I hem de reconvertir aquest creixement que ja tenim en el més positiu, més mal obra i més qualitat. No? Hòstia, això no és popular. Per tant, no es fa. Ho hem de fer nosaltres. Un poc que tenen recursos polítics a part de corruptes, no? Però també això no s'han d'invèrcits o corrupts, que s'han d'obrir el govern, recordo que aquest bando rebo. En general, el somriu que introduïeix el reconeixement de l'escola de Pampampejo fa perdre de que no hi ha d'anar de corrupts. No, però el problema de cobrar tants i van posar i amb el seu partit polític era un PSD i va aconseguir amb la veritat el que s'ha de dir ja no vol que li fes pilota clar, ja no el vol no esperà que aquest tot això el que ell hagi anat però és s'ha de lluitar ja no és el que no li fa la terra serà molt llarg que no s'ha de ser però els anys de comunicació va jo tenia un mensatge a la red, potser es podrà canviar. Ja la comunicació viu de la publicitat, de la publicitat que hi ha, que està els molts tecnòmics del PP. És normal, no és que deixi. Per això que ara són les xarxes, que aquí podem ser fer publicitat i arribem a real d'aquest temps, que molts diaris, però no es pot. Perquè la convocatòria ara, al marge del sistema, ja la tenim també. Mentre no tenim xarxes de comunicació social, va fer guanyar batalles, que per tant estan desdoblant. Si no hi ha anys i comptar, però això canvia, si no crec que la gent no hi ha de dur, però si estan fent com que està molt interessant, que governa amb Twitter, també és molt gran, també té l'altre cara, no? I un confiança en el ser humà, si hi ha que sigui molt bé. No, de confiança, però una vegada no t'ha de fer. Alguna pregunta d'aquesta no t'hi convenia. Gràcies per cara. Jo crec que és com que la persona es pot ser clar que és igual. Però va, passa de votació en servei. Allà, no? No puc trobar no puc sortir per fer un servei. I ara que no s'ha de fer que hi hagi gent que no està de sort, que no sé. Ah, aquell no pot fer que m'agrada ja va firmar. Sí, és el que s'ha de fer. El president canadenc que va poder tornar i ja va fer tot. Si no era un encara no, Bueno, se me ve aquí en una entrevista.